Bueno, pues jo soc Manolo de Cograu i el nostre projecte principalment és de fer hortícola de temporada ecològica en la Marxal del Grau de Castelló. Fem venda directa i fem hortícola de temporada. Cograu naix com una necessitat d'apropar la Marxal del Grau a la gent del poble. Nosaltres estem enmig de les dos nuclis urbans, tant del Grau com de Castelló, i vam veure l'oportunitat de que si ens ficàvem a produir hortícola, a l'estar tan prop dels dos nuclis urbans, la proximitat feia que l'accés de la gent de Castelló com la gent del Grau fora immediata. És a dir, nosaltres el que volíem era collir i portar-lo directament als nostres clients. Nosaltres el premi no ens l'esperàvem ni de conya, de fet pensàvem que no anem a guanyar. Es van presentar perquè es va plegar el correu de 900 dient que fan el concurs i per provar i mirar a veure què passava vam omplir la sol·licitud. Després que ens l'atorgaren va ser una sorpresa molt gran perquè no mos ho creiem, i ha sigut un reconeixement per a nosaltres, per al treball que fem, però sobretot per a la gent que té algun projecte agroecològic i està tirant-lo endavant dia a dia, que el premi, encara que els l'han donat a nosaltres, el premi també és per ells.